fem jardins, als jardins hi ha un pressupost que és acceptable, que es poden fer coses, i bueno, després de 8 anys d'estar darrere, És que això ho plantava com una part perquè hi ha suficients espais. Bueno, ara parlem del carrer Rosés també. Bueno, ara això es va presentar l'altre dia el projecte per fer la... Llavors aquests dels 12.000 quedaran com quedaran. Aquest és el problema. No ho deia perquè, esclar, si els Pensa que hi ha molts pàrquings,